de 600 euros i un guardó consistent en una ploma de ferro rovellat elaborada per Lluís Ladària, base de fusta elaborada per la brigada municipal i plaques de la joieria Art en Joies, ha estat per Berta Joanies Espriu, de Corbera de Llobregat, amb la narració Alícia al País de les Promeses, presentada sota el pseudònim Pati Capullà. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, abans dels agraïments, voldria dir que sóc la primera persona que surt a xerrar aquí dalt i que no ho fa en mallorquí, i espero que no me llenceu automàtiques. Però precisament per això potser encara em fa més il·lusió haver guanyat aquest premi. Volia agrair evidentment el premi a l'Ajuntament, al Servei d'Assessorament Lingüístic, al jurat, i sobretot a totes aquestes entitats, que no sé si aquí n'hi ha gaires, pel que he sentit abans potser no, però a Catalunya sí que n'hi ha força, que lluiten per això, per la cultura, per la llengua, i fan que les persones que ens expressem potser per la via escrita i diem les nostres coses a través de la llengua, doncs tinguem aquesta il·lusió, aquest al·licient per continuar escrivint, per continuar dient cosetes. A banda d'això, no ho sé, perquè tampoc m'he preparat gaire. Primer em volia preparar alguna cosa, després m'han dit que em preguntarien, després m'han dit que no, i vinc aquí una mica nerviosa. Potser només explicar que el meu relat, Alícia al País de les Promeses, és un relat que vol homenatjar una mica les persones que en aquest segle XXI ho estan passant malament per diferents motius, econòmics, polítics, i un molt a les dones fortes, valentes, que prenen la iniciativa i tenen la força per tirar endavant amb tot això. I bé, crec que res més. Espero que algun dia em llegiu. Crec que l'any que ve torno a estar convidada a venir a la presentació del llibre. Tinc una germana que viu aquí a Mallorca i per tant doncs, aprofitaré per visitar-la. I res més, espero tornar-vos a veure aviat. Moltes gràcies. Bé, el segon premi, com us comentàvem, ha estat compartit. Un dels guanyadors del segon premi ha estat Òscar López Roig, que està embalat de la Ribera, a les entranyes del poema i presentada sota el pseudònim Àticos Grau. Aquest autor no ha pogut assistir a l'acte, però ha desvelat la seva representació amb un company. Vinc a recollir un premi o un galardó amb un amic, no puc dir res més que vos envia molt d'agraïment i una gran passada. I ja per acabar, l'altre guanyador del segon premi, nom Javier del Álamo, és del Gaire, i la seva narració se diu Darrera aturada i és presentada sota pseudònim Montecore. Jo això de xerrar en públic m'ho dona molta vergonya, així que només agrairé el premi a l'Ajuntament de Capdepera, al jurat també, i moltes gràcies.